L'Ajuntament de Cardedeu ha iniciat el procés per canviar de nom al carrer Pere Mercader. Acabada la dictadura, tots els noms de carrers, vies i avingudes de Cardedeu, imposats i amb connotacions franquistes, van ser substituïts, però possiblement per desconeixement històric, el carrer Pere Mercader no s'ha tingut en compte fins ara. Arrel de les investigacions realitzades amb motiu del 80è aniversari de la Guerra Civil a Cardedeu, s'ha confirmat que Pedro Mercader, quart comte de Balloc, era un militar que s'aixecà en armes el 19 de juliol de 1936 contra la República legalment constituïda i morí el mateix 19 de juliol. Durant els propers dies, el veïnat del carrer rebrà una carta informativa sobre els motius del canvi i on se'ls insta a fer propostes per un nou nom. Hem volgut recordar, i ho recordem amb la carta que s'ha enviat als veïns i ho recordem amb la nota pública, que el carrer s'ha d'anar feminitzant. És a dir, des de fa molts anys, si t'hi fixes, el 95% dels elements són masculins o són de noms d'homes, no? I hi ha molt poc nom de dona. Els últims anys, doncs, la plaça de les dones treballadores es va crear fa un parell d'anys i han estat pocs els elements que s'han anat creant en aquest sentit i també estaria bé, doncs, que, tot i que sigui participatiu, recordar en tot moment això i que aquest nom, doncs, pugui tenir aquesta connotació més femenina. Entre els veïns, diverses opinions. D'una banda, celebra el canvi de nom, ja que la majoria dels mateixos veïns desconeixien el passat franquista de Pere Mercader. D'altra banda, però, reconeixen que el canvi suposa un tràmit burocràtic molt complex. A mi no em sembla gaire bé, però bueno, ja que s'ha de fer, jo tinc una proposta que és mantindre el Pere Mercader, però que si és Pere Mercader, que és un compositor de sardanes de l'Escala. Molt bé. Però que treguin la placa i que posin això, compositor de sardanes. El tema DNIs, suposo que papers de casa tampoc ho tinc gaire controlat, però tot el tema burocràtic suposo que serà feixut. De manera extraoficial, els mateixos veïns ja han començat a fer propostes, entre ells, per tal de fer-les arribar a l'Ajuntament. Alguna proposta neix amb un objectiu més pràctic, com la de mantenir el nom de Pere Mercader, però fent referència a un compositor de sardanes amb el mateix nom. Altres propostes porten un caire molt més reivindicatiu, com el de Matilde Landa, referent del moviment feminista contra la dictadura franquista, o el de Muriel Casals.